El canvi climàtic demana que reaccionem a tots els nivells. Amb el suport de la Diputació de Tarragona, els ajuntaments poden assumir ara un paper capdavanter en la transició energètica i emprendre accions que serveixin d'exemple a tota la comunitat, com transformar els edificis municipals en equipaments sostenibles que generin energia amb fonts renovables. Per completar la transició energètica faran falta canvis culturals i en això les noves generacions hi tindran molt a dir. Amb el suport tècnic i econòmic de la Diputació, l'Ajuntament de Sant Jaume dels Domenys ha instal·lat plaques solars a la coberta de l'escola. La instal·lació genera aproximadament la meitat de l'energia que consumeix el centre. Doncs aquí a Sant Jaume dels Domenys hem pres la iniciativa i hem començat amb la primera instal·lació fotovoltaica aquí a l'escola, que a més és un element doncs, de difusió i d'aquesta divulgació no?, a través de l'escola i de l'aprenentatge. I gràcies a la Diputació i al PAESC doncs, hem pogut fer aquesta primera instal·lació de 26 mòduls de plaques solars fotovoltaiques, en els quals doncs, aproximadament doncs, un 50% de l'energia l'estem produint a través de la solar. És l'edifici que més genera amb llum de dia i, per tant, és l'edifici més important a actuar primer. I creiem que amb aquest fet podem ser un exemple de cara a la comunitat educativa, de cara al poble, de cara als alumnes, a les famílies, i això ens agrada molt. Avui, m'escolteu sisplau, avui parlarem una miqueta sobre l'energia. Enar, per què utilitzem l'energia? La llum. Molt bé, per fer llum a casa, no? Quan expliquem les energies renovables, doncs tenir-ne una a l'escola és molt proper per ells. Els alumnes ja els vam informar de que es posaven aquestes plaques, després ells han pogut veure fotografies, a més també han pogut veure on estan les bateries i fins i tot els més grans han pogut entrar a l'aplicació i veure quina despesa d'energia fem i quina és coberta per l'energia solar. El que volem fer ara és una segona fase en aquesta ampliació, en la qual doblem aquestes 26 plaques, passant a una cinquantena, i en aquesta primera doncs, tenim una potència instal·lada d'uns 11 kW, en el que doncs, preveiem doncs, doblar-ho i poder arribar a gairebé al 100% de l'energia que consumeix l'escola i ser 100% eficients. L'única pregunta dels nens és per què no en posem més de plaques. Ells es pregunten això, per què no cobrim tota la coberta amb plaques. L'exemple i el lideratge d'administracions com la Diputació de Tarragona per tal d'estalviar electricitat als edificis públics és un pas important, però cal que tota la societat s'impliqui en les energies renovables i en la lluita contra l'emergència climàtica. La Diputació suma.